Cecilia Payne va néixer el 10 de maig de 1900 al Regne Unit. Va ser una astrònoma i astrofísica angloamericana. En 1925, la seva tesi de doctorat va proposar que les estrelles estaven formades per hidrogen. En aquest mateix any es va convertir en la primera persona en aconseguir un doctorat en l'àrea d'astronomia al Radcliffe College. Ho va fer gràcies a un estudi sobre l'observació de les altes temperatures i les capes inverses de la Terra. L'astrònom Otto Struve va caracteritzar el treball de Cecilia com indubtablement la tesi doctoral en astronomia més brillant de la història. En un viatge posterior a través d'Europa l'any 1933, va conèixer a l'astrofísic russo Sergei I. Gampoklin en Alemanya, se van casar i van tindre 3 fills. En 1938 se li va concedir el títol d'astrònom i en 1956 se va convertir en la primera dona en ser professora a Harvard.